perquè el València ha tornat a patir per a derrotar un rival teòricament inferior. El corredor al valencià problemes que també es poden veure reproduïts a la grada, encara que siga jugant com en esta ocasió. No han sigut tants com l'any passat, però també han vingut un bon grapat els aficionats de l'Albacete que s'han fet notar, sobretot quan el seu equip ha eixit al camp. El resultat 23 milions a taquilla, la millor de tota la temporada. Possiblement no se n'han anat tan contents per culpa d'est home, l'andalús López Nieto, que ha abusat de les tarjetes i ha perjudicat l'equip visitant. El Valencia no necesita de estas cosas para ganar un partido, y menos contra un equipo como el Albacete, que lo máximo que puede aportar es mucha ilusión, muchas ganas, y luego pues en el césped que se vean unas cualidades y otras. Mi decepción es grande, lógicamente, y creo que no puedo estar contento por lógica. Julián Rubio no estava content a la banqueta de l'Albacete, com imaginem que no ho estava Carlos Arroyo. L'entrada de Robert ha motivat la seva exclusió de l'equip. El llacet roig en la camiseta de Lugo Pérez significa que el València s'ha afegit a la campanya contra la Sila. Principi del partit amb algunes entrades fortes i un àrbitre decidit a tallar el xoc dur des del principi. En la primera no hi ha hagut targeta, però a la segona sí. La entrada per darrere d'Armando a Robert. Per cert, que el de Betxí li ha dit de tot a l'home de l'Albacete. Per a la seva imaginació, us deixem les possibles paraules del de Betxí. Robert li l'ha tornat a Salazar poc després i també ha vist la targeta groga, la primera per al València. I la primera aproximació de l'Albacete en un remat d'Antonio que ha eixit fora per molt poquet. Era el minut 5. Centra Oliete i Antonio remata amb molta intenció. Leonardo aprofita l'errada d'un defensor de l'Albacete. Després de tocar Lugo, Robert remata a les mans d'un ànima. Quique trau una falta al segon pal. En eixe lloc remata Paco Camarasa. Als núvols. Robert ha estat molt actiu durant tot el partit. Així tornarà a provar fortuna des de fora de l'àrea després d'una bona jugada de Leonardo. Segon contraatac perillós de l'Albacete. Santi li posa la pilota a Geli. Sempere evita el gol. Això passava en el minut 15. Geli que ha salvat l'entrada de Camarasa, que volia fer-li falta. I Sempere evitant el que podia haver sigut ben bé el 0-1. Un altre error defensiu amb recuperació de pilota per a Leonardo i Pénez que perd l'oportunitat en intentar-se canviar la pilota de camp. Eloi posa un baló de gol a Quique, que es lamenta per no arribar. D'ací passem a la tercera contra de l'Albacete en la primera part. Centra Menéndez. Boro es veu obligat a rebutjar a córner. El llançament motivarà una nova situació de perill contra la porteria valencianista. El rebuig de Fernando l'empalma Salazar. Un baló que portava Verí, sobretot el bot de la pilota en l'herba. El tir de Tomàs ha eixit molt ajustat al pal esquerre de la porteria d'Unanua. Ho podrem veure clarament en la repetició. I millor, en esta altra des de darrere de la porteria. Atenció a esta jugada perquè es reclama penal a Quique. Una acció que inicia i acaba el mateix lateral dret del València. Pel mig passen Fernando, Velodedic
i Lugo Pérez. L'entrada és d'Oliete. Quique diu que hi ha contacte, però també assenyala i reconeix amb sinceritat que ell s'ha xiulat de caure. Ha sido una jugada que hemos iniciado desde atrás, con una serie de paredes rápidas, y el último pase me parece que me lo ha dado Lugo, un poco fuerte porque el campo estaba muy mojado. Y entonces en ese momento cuando me dirigí hacia la pelota, que ya venía muy fuerte, no sé si hubiese llegado o no, hay un contacto por detrás de un jugador de Albacete que empuja y yo aprovecho el empujón para caer, porque la verdad es que no sé, probablemente no me hubiese desequilibrado con el empujón, pero bueno, ese tipo de jugadas se da muchísimo y hay veces que con un poco de picardía, bueno, el penalti se puede pitar, ¿no? De tota manera, en la repetició fa l'efecte que la falta es produís fora de l'àrea. Es troba un córner. Robert pentina el primer pal i Eloi no pot rematar. Finalment s'assenyala falta en contra de l'Albacete. Així tenen la repetició. Santi evita el remat d'Eloi. I les protestes posteriors a la falta motiven una altra targeta groga, en este cas per Antonio Carlos per protestar. Eloi controla de manera esplèndida un servici de Tomàs i fa la centrada al segon pal, on rebutja la defensa de l'Albacete. Hi ha un malentès entre Antonio Carlos, l'home que ha rebutjat, i Unanua, el porter. Al llançament del córner que el fa Leonardo es produeix un embolic en l'àrea de l'Albacete que no sap resoldre cap jugador del València. Al final López Nieto assenyala falta de Boro a Unanua. Eloi se'n va primer d'Oliete i en acabant de Bielica. Amabilitat deixa per a Tomàs, que busca la paret amb Quique. Estàvem al voltant de la mitja hora quan es trenca l'equilibri en el partit, arran de l'expulsió. Esta falta... Hasta ese momento ha sido un toma y daca por ambos conjuntos. Y esa jugada pues ha sido un poco rápida, en la que primero he salido al corte y no he llegado, entonces he tenido que volver sobre el balón. Eloi estaba ahí muy rápido y simplemente lo he agarrado un poquito y el árbitro me ha expulsado. La verdad es que habrá que ver las imágenes si realmente era yo el último hombre o había compañeros míos. Yo pienso que había un par de compañeros míos un poco más adelantados. Esta es la falta. Más contra la barrera y Pérez contra la punta de protecció. Els tirs de Tomàs i Lugo Pérez des d'un altre punt de vista. El València troba un córner i a banda que els jugadors de l'Albacete estan a punt de fer-se gol, es demana penal per una espenta a Eloi. Sí, yo creo que ha sido un empujón claro, no lo sé, ha sido un córner que hemos sacado. El balón ha salido hacia arriba peinado por Roberto Camarasa y yo estaba esperando a que bajase el balón y en ese momento un jugador de Albacete me empujó por detrás, ¿no? Pensó que ha sido penal. Una altra repetició d'esta jugada que ha motivat tantes protestes i que algú li diguera de tot a López Nieto. La segona part ha començat amb una gran oportunitat per a l'Albacete, la passada de Salazar a Geli i el remat de Menéndez al travesser. Era el primer minut del segon temps i d'esta manera el veia Lugo Pérez. Per la seva banda dreta, Quique s'ha incorporat a l'atac en nombroses oportunitats. Esta és una d'elles amb una pilota que ha eixit despedida als núvols. Sembla de tota manera, en la repetició, que el baló li ha botat a Quique abans de xutar. La segona de Quique. Observen el baló que li posa Belodesi. I també l'entrada d'Unanua. Una jugada més de karate que de futbol. Sí, ha habido... Sí, hoy la verdad es que hemos entrado bastante desde atrás y la verdad es que ha habido una jugada que parecía lucha libre, ¿no? Porque cada movimiento nos hacíamos daño, el portero y yo, ¿no? Pero bueno, la verdad es que no ha pasado nada, nos hemos disculpado y a seguir jugando, ¿no?
Han pogut llestimar tant Quique com Unanue. Els dos han hagut de rebre les assistències. Afortunadament s'han recuperat sense cap problema. Per fi ha arribat el gol als 12 minuts. Leonardo dona un gran servici que Pénez no desaprofita. Pràcticament tota la banqueta del València ha eixit a felicitar el búlgar. Lo más lógico es que desde esa zona pues centre al primer palo o al segundo, ¿no? Entonces me ha pillado a mí pues saliendo, cubriendo un poco ese centro y bueno, no sé si ha tirado adrede o no ha tirado adrede, pero vamos, ha sido un golazo, ha sido bonito. Era difícil de ejecutar y lo ha materializado. Unanue no tenia clar si Pénez havia vist la seva posició que deixava descobert el pal curt. Nosaltres tampoc. I així tenen una repetició per si es poden fer una idea. De tota manera, el primer gol ha pujat al marcador. I en acabant en 2 minuts, dos jugadors se n'han anat al carrer. El primer, Robert, per no guardar la distància en una falta. Era la segona targeta groga. El levetí se n'ha anat ovacionat. Després ha sigut Armando que ha vist la segona cartolina per esta falta a Paco Camarasa. Tornava el desequilibri als dos equips. Eren 10 contra 9. I era el minut 17 de la segona part. Combinació entre Tomàs, Pénez i Eloi, que cau en l'àrea davant una entrada de Geli. López Nieto li ha dit que s'alce. Esta és l'acció repetida. Sembla que el jugador de l'Albacete li havia tret bé la pilota, com reconeix el mateix jugador asturià a l'àrbitre. En este moment. Una jugada espectacular, tant com este intent de vaselina de Velodedic, que no ha sorprès un any. El públic ha aplaudit el coratge del jugador serbi. Un detall que no estem acostumats a veure. De tota manera, la jugada estava invalidada per fora de joc de l'Hugo Pénez. Velodedic ha recuperat este baló que motiva una jugada individual de Leonardo amb pilota als núvols. El brasiler no s'ha percebut de la millor situació de l'Hugo Pénez i del mateix Vélez, a la seva esquerra. El València manava en el partit, creava ocasions clares però no les transformava. Este és un remat de l'Hugo Pénez que ha salvat amb una mà Unanue. Una actuació providencial la del porter de l'Albacete. Observen quina jugada més curiosa es produeix després d'aquest tir de l'Hugo Pénez. Com el baló miraculosament no ha eixit i després de la centrada de l'Eloi i el tir de Leonardo, el baló acaba en córner perquè topa en l'esquena de Geli. L'acció repetida. El tir de Pénez, el baló que no és de pur miracle. El centre de l'Eloi. El tir de Leonardo, una pilota que no ha volgut entrar en les mans. Salazar ha afectat el xut des de fora de l'àrea en un tir de falta que s'ha perdut a l'esquerra de Sentere, mentre el València per fi ha marcat el 2-0. Observen a voltes que difícil és fer un gol. Semblava que l'Eloi ho tenia clar després de que l'Hugo desbordara el porter. No ha sigut així i al final el búlgar s'ha encarregat de resoldre. Un partit que ara sí ja quedava vist per sentència al minut 34 de la segona part, a pesar que el València ha jugat amb superioritat numèrica pràcticament durant els 90 minuts. El segon gol de l'Hugo Pénez, repetit. És l'últim instant de la jugada, la centrada de Leonardo, el remat del búlgar amb la cama esquerra. Eloi ha deixat la seva plaça a Álvaro i el guineà, en el partit ja pràcticament resolt, ha buscat l'acció individual. El tir ha acabat fluix a les mans d'Unanue. Leonardo també ha tingut temps d'adornar-se. Se n'ha anat de Manolo.
Ha subit a Fernando. I este per a Quique. El xuc del lateral del València s'ha perdut a la dreta del portal de l'Albacete. Amb el llançament de Quique acabem al final del partit les valoracions dels entrenadors i Fernando, que volia dedicar la victòria. Nosotros queríamos dedicar la victoria, aunque ha sido de una forma que nos hubiese gustado que fuese más clara, a las 3 chicas de Alcácer y a sus familias que personalmente conozco, porque es una situación en la que están sufriendo mucho y no deseamos que se deje de lado. Pero teníamos ventaja en un hombre más, es verdad. Pero en general estoy contento con el resultado y además para mí fue un partido con mucha lucha de dos lados. Y en mi opinión también el Albacete ahora tiene un equipo mejor que el año pasado. Por eso es muy difícil a romper esa barrera que han formado. Y en general estoy contento con el partido, sobre todo con el resultado. El millor del partit, el resultat. No hi ha dubte, almenys des del punt de vista valencianista. El Mestalla València 2, Albacete 7.